Hola, com esteu? Bé, continuem parlant del territori i els límits de l'argumentació. Avui parlarem, en aquest vídeo, justament d'un límit, que és el següent. Vam veure que l'argumentació té com a territori natural la raó. Hi ha un territori en el qual no podem entrar quan argumentem perquè cauríem en el que s'anomena una fal·làcia. Una fal·làcia vol dir un argument que no funciona, que no podem acceptar des del punt de vista argumentatiu. Bé, quin és aquest territori? Aquest territori és el de les emocions, el de l'emotivitat. Bé, si en les nostres argumentacions entrem en el territori de l'emoció, de l'emotivitat, les nostres argumentacions no són vàlides, no funcionen. Deixeu-me que em posi alguns exemples. Imagineu, per exemple, que jo formulo una tesi, la següent. Imagineu que venen unes eleccions i que jo faig la frase següent, la tesi següent, que vull defensar, que és que tal partit polític és el partit polític on hi ha uns polítics més preparats en aquest moment i, per tant, s'ha de votar aquest partit. Aquesta és una tesi. Evidentment, som en el territori de les opinions, una altra persona pot contradir-me i demanar el vot per un altre partit polític. Bé, perquè l'argumentació funcionés, jo necessitaria tota una colla d'arguments sòlids, racionals, com podrien ser, per exemple, tots els membres del partit, els polítics han anat a fer formació a tal lloc on es dona una preparació molt solvent per ser polític, o podria dir tots tenen una trajectòria en tal àmbit o tal altre que fa que siguin uns polítics molt rodats, molt experimentats. Això serien arguments normals, racionals. Imagineu, però, que jo en la meva argumentació faig servir un llenguatge emotiu. El llenguatge emotiu és una fal·làcia i, per tant, liquida la meva argumentació. Imagineu que el meu suport a la meva tesi és el següent. Bé, la meva tesi, la recordo, hem de votar en aquest moment tal partit perquè és el partit que té els polítics més preparats. Imagineu que el meu suport és perquè tots els altres partits polítics tenen a les seves files polítics que són tota una colla de replegats que no saben on dar-la i que s'apunten al carro de la política justament per beneficiar-se'n personalment. A veure, paraules com les que acabo de dir són paraules connotades, són paraules insultants en algun cas, són paraules carregades amb bala que no serveixen a l'hora d'argumentar. Per tant, el llenguatge emotiu no és vàlid en l'argumentació. Deixeu-me que posi altres exemples d'ús del sentiment o de l'emotivitat que també liquidarien l'argumentació. Per exemple, una fal·làcia també molt coneguda, que és la fal·làcia que s'anomena en llatí, no per casualitat en llatí, perquè tot el sistema d'argumentacions ve dels grecs i dels romans, que és la fal·làcia anomenada ad misericordiam. La fal·làcia ad misericordiam vol dir, en definitiva, dintre d'una argumentació, inspirar misericòrdia, inspirar pena, fer el ploricó, si em permeteu traduir-ho a llenguatge col·loquial. Bé, imagineu la situació. Imagineu que estem en un procés, ens trobem en un procés selectiu de persones, hi ha 100 persones que es volen presentar per una plaça i que vosaltres sou una d'aquestes 100 persones i davant la persona que us fa l'entrevista li dieu el següent. Aquesta és la vostra tesi. Bé, la vostra tesi és: jo sóc la persona més preparada de totes les que hi ha aquí, d'aquestes 100. Bé, això és una tesi, opinable, defensable. Però imagineu que el vostre argument és un argument, una fal·làcia, en realitat, ad misericordiam, bé, i que consisteix en el següent. Consisteix a dir, bé, perquè fa 5 anys que no treballo, perquè tinc 10 fills i no tenim res per menjar, per tant, sóc la millor persona, sóc la persona que ha de resultar escollida en aquest procés. Bé, inspirar pena, inspirar compassió, no és mai un argument acceptable, d'acord? Som fora, som en els límits ja fora del que seria pròpiament l'argumentació. Tot recurs al ridícul també forma part del que queda ja fora, en el sentiment i en l'emoció. Bé, imagineu, per exemple, un exemple clàssic, que teniu al davant una persona que defensa la teoria de l'evolució de les espècies i vosaltres defenseu el contrari. Imaginem això i imaginem que per oposar-vos a la seva tesi i oposar-vos als seus arguments, vosaltres li dieu una cosa com aquesta. Home, tu defenses la teoria de l'evolució, això què voldria dir? Voldria dir que el teu rebesavi potser era un mico, un ximpanzé o un goril·la. Bé,
Estem entrant en el territori de ridiculitzar el nostre oponent, o la seva tesi o el seu argument, estem entrant al territori dels sentiments, això no és la raó, i per tant un argument com aquest quedaria automàticament desqualificat. No us podríeu oposar a la seva tesi amb un argument d'aquestes característiques, apel·lant al ridícul. Algun altre exemple? Bé, d'arguments que es basen també en les emocions, en l'emotivitat, en el sentiment. Bé, serien els arguments anomenats ad nauseam. La paraula ja ho diu, una expressió llatina també. Bé, seria cansar el nostre oponent en l'argumentació, esgotar-lo, portar-lo fins a la nàusea, repetint-li sempre exactament el mateix. Bé, quan tu davant d'una persona trobes que aquella persona et va dient sempre les mateixes coses, repetidament, tendeixes a pensar que si el repeteix tantes vegades és perquè hi ha una base de veritat, una base de certesa, però això no té per què ser així. És a dir, esgotar el nostre rival repetint-li sempre el mateix fins a la nàusea també és escapar-se de la raó i anar a tocar un sentiment. Tampoc no valdria, per tant, fer servir l'argument de la nàusea, que hem de considerar també una fal·làcia. Bé, hem de reconèixer, però, una cosa, és a dir, tota aquesta qüestió, arguments basats en l'emoció, queda fora del que seria l'argumentació, però hem de reconèixer també que en la vida diària, de vegades, en la vida real, de vegades convencem apel·lant als sentiments i que potser una argumentació molt ben feta, racional, molt rigorosa, molt sòlida, pot ser que no ens digui res i, en canvi, que apel·lar als sentiments ens serveixi per obtenir allò que volem. Bé, en qualsevol cas, sapiguem que ens trobem fora de l'argumentació. No és cap casualitat que en els discursos dels clàssics, dels clàssics grecs, dels clàssics romans, els discursos tinguessin una part, al principi i al final, justament adreçada a tocar les emocions i després tot el cos del discurs realment ja fos el desplegament dels arguments ja d'una manera racional. És a dir, que una combinació d'emotivitat i d'intel·ligència o de racionalitat de vegades ens pot servir més per aconseguir el nostre objectiu. Recordem, però, quin és el territori que hem delimitat per a l'argumentació. Bé, en el pròxim vídeo continuarem parlant d'aquest territori i dels seus límits.